Bé, el trial en bici ha sigut una modalitat que en Castelló ha tingut sempre un arrelament important i han sigut esportistes de molt de nivell. Des que vam arribar a l'Ajuntament, aquesta gent tenia un interès especial en que poguera haver una zona dedicada a la pràctica del trial en bici, una zona que a Castelló fins ara no havia hagut. Aquesta gent estarà entrenava allà on podia, de fet, els últims temps ho estava fent en el parc de la Panderola del Grau, en unes condicions que diguem que no eren les més idònies. Llavors, atenent les seues demandes i veient les possibilitats que teníem en les nostres instal·lacions, vam localitzar en les instal·lacions esportives del Xenxo una zona entre dos camps de futbol que en forma triangular, una zona prou àmplia, on allí podíem ubicar els diferents obstacles que requereix la pràctica del trial en bici. Llavors vam portar una màquina per aplanar-ho tot, vam netejar la zona i després ens vam ficar en contacte amb diversos agents per a que ens cediren una sèrie d'obstacles, una sèrie de materials que esta pràctica requereix, necessita, per a poder desenvolupar les seues habilitats. De tal manera que, amb la col·laboració de la gent del club i concretament d'Amador, que és el que porta el club, vam anar també col·locant tots els obstacles i ha quedat una zona de trial en bici fantàstica, de la qual la gent està molt contenta i que ja des del primer dia que ho vam començar a practicar, doncs està tenint molta acceptació i moltíssima gent també de xiquets que anaven a jugar a futbol o que passaven per allí s'estan apuntant a l'escola municipal de trial en bici, que ara ja disposa d'unes instal·lacions pròpies i idònies per a les pràctiques de la mateixa.